Faetón i el carro alat. Faetón era fill d'Hèlios i Clímene, però d'altra banda també ell era fill d'Eos i Cèfal. I quan era petit, Afrodita el va robar i el va nomenar guardià nocturn d'un dels seus santuaris. Finalment, al cap d'un temps, Faetón i Afrodita van tenir a Estino. Faetón sempre presumia davant dels seus amics i un d'ells, que era fill de Zeus, un dia també va presumir-hi. Llavors Faetón es va enfadar i va anar a parlar amb el seu pare, Hèlios. Aquest li va jurar pel riu Estígia que li donaria tot el que ell li demanés. I Faetón va ser molt llest i li va demanar conduir el seu carruatge durant un dia. I per fi aquell dia va arribar. Però, a l'agafar el carro, Faetón va tenir molta por i pànic i va perdre el control dels cavalls blancs. Primer va fer un gir amunt i la terra es va refredar. Però quan se'n va adonar, va fer un gir en avall i la terra es va assecar, cremant el terra, les plantes i la pell dels seus habitants. Quan Zeus se n'en va adonar d'aquesta escena, va agafar un dels seus raigs i el va llançar. Ell va caure al riu Eridià i va morir. Però el seu amic Cicno el va veure i va suplicar als déus que els transformessin en un cigne.